La unitat mòbil del Banc de Sang i Teixits estarà demà a Viladecans. Les persones que vulguin donar sang es poden apropar a l'autobús que s'instal·larà al passeig de la Marina davant del Camp Masfont de dos quarts de deu a dues del migdia i de cinc de la tarda a nou de la nit. Qualsevol persona sana d'entre 18 i 65 anys que pesi més de 50 quilos pot donar sang. És un acte senzill i segur assistit per professionals i cada donació pot ajudar fins a tres malalts diferents. Com que la sang i els seus components tenen una vida limitada i es fan servir en intervencions quirúrgiques i tractaments mèdics, és important que hi hagi donacions constants. Trobareu més informació sobre la donació de sang al web